Al mes de març, el projecte de la Casa de les Idees veia la llum. L'objectiu era que els ciutadans aportessin idees per trobar solucions en matèria d'habitatge. El tema de l'habitatge, més ben dit la construcció, és un dels causants, un dels nuclis de la crisi econòmica que patim. L'administració pública hi emet respostes, però és cert que és un tema que costa per un tema pressupostari i per tot plegat, i ens demanem als ciutadans aportacions per com garantir el dret a l'habitatge. El dret a l'habitatge en un sentit ample. També s'inclou aquí com evitar desnonaments i problemàtiques actualment molt al dia al carrer. Després d'un llarg procés de tria que ha comptat amb la participació d'un jurat i amb votacions populars, es va escollir en una primera fase 30 projectes de gairebé un centenar que es van presentar i aquest estiu s'han donat a conèixer les 10 millors propostes. Entre elles hi ha projectes tan diversos com ara un servei de resolució de conflictes residencials, mòduls d'habitatges prefabricats o un projecte de llars compartides per a gent gran, que de fet ja fa 9 anys que està en marxa. La Fundació és la titular del contracte de lloguer, és la que té la responsabilitat. I per tant totes les despeses van a càrrec de la Fundació. Els residents aporten al voltant del 30% de la pensió. Amb això cobrim una part de les despeses. Un altre problema que soluciona aquest projecte és la soledat. I tant la soledat com el no tenir un habitatge estable són dos factors que porten l'exclusió social. Prevenir els desnonaments, garantir l'accés a l'habitatge a les persones amb dificultats i generar nous conceptes d'urbanisme són alguns dels criteris que ha tingut en compte el jurat per valorar els projectes. La primera cosa que tu veus és que la gent, de forma voluntària, la societat en general de forma voluntària, es va presentar aquestes idees, no? I doncs tothom ho fa amb la màxima voluntat d'aportar coses en benefici de la societat en general. Per tant, se't fa molt difícil com a membre del tribunal de poder doncs, determinar quina és la millor. Després d'un procés d'acompanyament amb la implicació de Barcelona Activa que els cedirà l'espai, l'Ajuntament intentarà que alguns es puguin implementar. Els projectes que s'han guanyat són molt diversos. Doncs hi ha coses que impliquen l'administració i que sense el suport de l'administració difícilment es podrien fer, i això ho valorarem. Ara ens anirem entrevistant amb tots els guanyadors i aprofundirem tots els temes. I en canvi n'hi havia d'altres que eren més iniciativa social, és a dir, els proposem que nosaltres podíem fer d'aquesta manera i tal igual. Això nosaltres podem donar un cert suport, però serà en funció d'ells que ho puguin tirar endavant o no. La pròpia Casa de les Idees és coneixement internacional. Internet no té fronteres, és obert. La Casa de les Idees està en català, està en castellà i està en anglès. Hem tingut visites de tot el món. Hi ha hagut alguna aportació de fora de Catalunya i de fora de l'Estat, per tant és internacional, és coneixement internacional que Barcelona posa a l'abast del món. Pot ser que a Barcelona no es pugui aplicar una idea, però que sí que es pugui aplicar en un altre lloc. Encantats d'haver contribuït a generar coneixement. Les propostes poden consultar-se al web de la Casa de les Idees, el portal on els ciutadans van penjar les seves idees.